Hola de nou a tots i totes i benvinguts una nova setmana als reptes musicals. Però abans de presentar-vos el tercer repte, he de dir-vos que he rebut moltes respostes del segon repte i he de donar-vos l'enhorabona perquè esteu fent un treball magnífic. Sou molt creatius i creatives, esteu utilitzant un munt de figures, fins i tot alguns companys i algunes companyes ja han començat a utilitzar els compassos i no hi ha més que veureu, així que vos deixo una xicoteta mostra així. Què vos pareix? Estan bé, veritat? Però sols són alguns exemples, tenim molts més i vos aniré ensenyant més dels resultats dels vostres amics i amigues en els propers reptes. I ara sí, ens endinsem en el repte número 3. Per a començar en aquest repte, primer anem a recordar un poc el que hem estat treballant fins ara. Al primer repte vàrem parlar de les qualitats del so. Al segon repte vàrem parlar d'un dels elements més importants de la música, que és el ritme. Per a aquest tercer repte anem a continuar treballant amb els elements de la música. Si ja hem parlat del ritme, l'altre element fonamental és la melodia. I si parlem de melodia, evidentment anem a necessitar diferents sons ordenats en diferents altures, segons siguin més greus o més aguts. De totes formes, al igual que en els anteriors, us deixo un enllaç amb l'explicació per si necessiteu recordar alguns dels conceptes. Què anem a fer en aquest repte? En aquest repte anem a fabricar el nostre propi instrument melòdic. I com ho anem a fer? En material que tenim a casa. Molt simple. Mares i pares, no vull que s'enfadeu amb mi. Ho faig amb tota l'estima del món. Sé que va ser un poc caos, però estic convençut de que els vostres fills i filles van a recollir tot en el moment en el que acaben d'utilitzar-ho. Vos demano disculpes, però això ho anem a passar molt bé. Per a començar aquest repte, sols anem a necessitar gots de cristall i una cullereta. Perquè recordeu que hem parlat moltes vegades que podem fer música amb qualsevol cosa del món, i els gots són una d'elles, que a més ens permeten ordenar-los segons les seues altures. Però per a començar hem de tindre molt clar un concepte molt bàsic. Els gots funcionen com els instruments. Quan més xicotets són, van a sonar més aguts, i quan més grans, més greus. De la mateixa vegada, si l'omplim d'aigua, quan més aigua té el got va sonar més greu i quan menys aigua, més agut. De totes formes, podeu fer proves en casa. Agafeu gots de diferents tamanys, preneu-los d'aigua a diferents altures i proveu com sonen. I el repte va consistir en el següent. Com que és un repte un poc més complicat, l'anem a dividir en 3 nivells diferents. Pel que respecta al primer nivell, simplement el que anem a utilitzar és diferents gots de diferents tamanys i els anem a plenar de líquid per a poder-los ordenar de més greu a més aguts. Podem agafar la quantitat de gots que vosaltres vulgueu. Podem fer 3 sons, 4, 5, els que vosaltres vulgueu, totalment lliure. Pel que respecta al segon nivell, el que anem a fer és que anem a crear una peça musical i per a això sí que anem a utilitzar una partitura. Per tant, sols anem a tindre que escriure a un pentagrama diferents sons a diferents altures, com per exemple aquest. Aquests sons els interpretareu amb els gots que haureu creat amb les diferents altures. Tampoc ens compliquem molt, podem buscar 3 o 4 sons distints i sí tinguem en compte que els sons més greus aniran a la part més baixa del pentagrama i els més aguts a la part alta, com sempre. Finalment, per al tercer nivell, el que anem a fer és interpretar una peça coneguda. Podeu escollir la peça que vulgueu. Va ser més difícil perquè hem de buscar els sons que representen aquesta cançó. Vos deixo un exemple a continuació.
A que mola? Està guai, però no vull que vos frustreu. Sé que alguns nivells poden resultar un poc més complicats, però tranquils, proveu. I si penseu que és massa complicat per a vosaltres, passeu al nivell anterior, que no passa res i tots els nivells tenen molt de mèrit. Estem explorant amb diferents sons, estem treballant les diferents altures i a la mateixa vegada estem treballant les notes musicals. Així que tranquils, i lo important és que seguim treballant en música i seguim disfrutant i descobrint sons. Com anem a enviar este repte? Per enviar aquest repte, com que va ser un vídeo i va ser més complicat enviar-ho per el correu electrònic, anem a utilitzar el WeTransfer. És molt senzill i us explico a continuació com funciona. WeTransfer és una ferramenta lliure i gratuïta que ens permet compartir informació. En aquest cas, quan parlem de compartir vídeos, la facilitat que té aquesta aplicació és que no va ocupar espai ni al vostre correu electrònic ni al meu. Per entrar vos aconsello que ho fem des del portàtil o des de l'ordinador. Simplement hem de teclejar a Google, al buscador WeTransfer i entrar a la seva pàgina oficial. No s'hem de registrar i és gratuït. A mà esquerra apareixerà una finestra on ens fica d'añadir els nostres arxius, on penjareu el vostre vídeo, escriureu el meu correu electrònic, escriureu el vostre correu electrònic i al missatge ficarem el nom i el curs de l'alumne o de l'alumna. Simplement a l'enviar-ho m'enviarà un enllaç al meu correu electrònic on podré descarregar els vídeos dels vostres fills i filles. I d'aquesta forma evitarem que col·lapse el correu electrònic. Tinguem en compte una cosa molt important. Quan graveu, anem a gravar l'instrument i tractem d'evitar que les nostres cares puguen eixir al vídeo. Fins ací el tercer repte. Espero que el disfruteu tant com jo he disfrutat muntant el vídeo que vos he mostrat i ens vegem la propera setmana amb més reptes i més música. Fins prompte!